así municipal. Cosa que dice que cada uno trabaja para mí. Está claro, muy claro. En les diferències polítiques ni volem ni podem permetre que enturbien unes relacions extraordinàries que històricament sempre la Diputació ha tingut en la ciutat i que hi ha voluntat clara tant per part de l'alcaldessa com per part d'este president de que els ciutadans de la capital seguisquen poden disfrutar. No? La capital necessita la província, la província necessita la capital i els dos entenem que aquest clima de bona col·laboració és tremendament positiu per a les dues institucions. El que hem acordat és estetir les relacions, estetir les col·laboracions de cara al futur, fonamentalment en tres àrees que ens preocupen els dos i que és en les que anem a estetir més les relacions, que són el tema de benestar social, en el tema de turisme i en el tema d'infraestructures.